A Llíria, cera, pernil. A Benaguasil, cuixot, amb or. Avui analitzem aquestes paraules que canvien tant entre pobles veïns. Però per què es produeixen aquestes diferències? Arrenquem. Ja aprenem aixina, aixana. Si jo te dic pernil o cuixot, tu què dius? Nosaltres diguem cuixot. Si jo te dic pernil i cuixot, tu què dius? Pernil. Així en este poble, diguem cuixot. Cuixot. En Llíria diguem pernil. Vale, pues és el mateix, però diferents paraules, vale. Jo pernil. Cuixot és més d'ací i de Villamarxant. Si jo te dic pernil i cuixot, tu què utilitzes? Jo pernil. En Llíria pernil i en Benaguasil cuixot. Pernil, Amb or i cera? cera, Així diguem, més que tot, cera, però també diuen algunes amb or, però és la cera. Nosaltres diguem l'ambor. Com cera o ambor? Les dues coses. Mira, ves per l'ambor. cera. I si te dic cera o amb or? Cera. Amb or. Amb or? Amb or, cera, però amb or què és? Parlant... La vorera. En Llíria diguem cera. A la vorera. Jo la cera, tota, però... Cera en Llíria i ambor en Benaguasil i en la Pobla, crec que també. Sabies que a Benaguasil utilitzen aquestes paraules d'una altra forma diferent? Diuen cuixot i diuen amb or? És perquè no són d'Espanya. Dona, això no n'hi ha... Bueno, jo no ho he vist sentir Això és mai. perquè no ho havies escoltat mai. Mai en la vida. Fer una pregunta a tu. Digues. Perquè en Llíria, quan m'emprenia a parlar la primera paraula, ei, Ei! És com una salutació, un hola, com estàs? Ei, com va? ei. Per això diguem, així no ho digueu, ei. No, si no se diu això. També mos han dit, per exemple, quan en Llíria, quan veiem algú, diguem, ei! I així digueu? Ai, xica, què fas? O És diferent, són paraules diferents que se diuen així i allà. Però bueno, això són... Tot ja està ben dit. I també el proper que estem de Llíria així, sin embargo, veus, se diuen paraules diferents, però és normal. Exacte. Negueu alguna altra parauleta que diguen diferent? No sé. Així diguem, per exemple, batxocó, a lo que és el fesol gran, i en Llíria que diuen batxocó o garrofó. Garrofó. Pues mira, una altra paraula. Lo de més ja no ho sé. Els bollos, les empanadilles de tomata, que diguem així, empanadilla de tomata, allí diuen cocot. Unes amigues de Llíria i fa... Com diuen com? Com diuen quan... Fresols. I en aquell diuen quan pugem que diu... Ara munteu. Quan anem que estem així, diu... Ara munteu a Llíria. Nosaltres diem anem a Llíria. Sí, és que així també se diu molt anar a la muntanya, allí no diuen a la muntanya. Cregueu que n'hi ha aquestes diferències, siguen que els pobles estan tan prop i al costat i n'hi ha tanta diferència entre les paraules? Hi ha diferència en tots els pobles. Sí, però per exemple Llíria i Benaguasil estan molt I la propet. Pobla també està molt propet i també I n'hi ha... nosaltres diguem cregaïlla i vos diuen que quereguilla. Pues es que no sabem si és que veiem de fora i mos contagien en algo, però en realitat algunes paraules sí que canvien un poquet. Això són coses d'antigament, que cada un diem unes coses, però al final ho entenem igual, siga una cosa o altra. Però ara vas a Villamarxant i diuen l'encerat. Crec que és per l'aïllament que ha hagut sempre de les carreteres i que el llenguatge evoluciona diferent en cada poble. Sí, són veïns, però tal vegada estigui arraigat de la gent major i al final el que un mama de xicotet és el que se queda. Sí, perquè no volen quedar-se d'acord tots, no trobo altra substància, perquè jo des que era xiqueta ho he dit així. Pues perquè cada un som d'una manera i volem, doncs, pues opinem cada un com volem. Jo tota la vida des de xicoteta m'ensenyar pernil. I si vols dir jamón, per ser més fina, pues dius jamón, però res, pernil. Ja hem vist que els dos pobles utilitzen paraules diferents per a referir-se a la mateixa cosa. Això s'anomena geosinònims i localismes. Però anem a preguntar-li al nostre expert de la llengua que ens ho dirà millor. Sí, geo significa terra, sinònim significa paraules que signifiquen el mateix, que volen dir el mateix, i per a fer una expressió en un poble diuen una cosa i en altres pobles diuen una altra. Per exemple, el niu, tots sabem que és un niu. Un niu en Llíria diuen panereta. Una panereta és un niu en Llíria, en Benaguasil un niu és una taponà.
Per a dir el mateix és un sinònim, un geosinònim, en un poble, en un lloc, en una zona geogràfica ho diuen d'una forma, en altra forma geogràfica ho diuen d'una altra. Una paraula que sí que m'agradaria a mi recordar i que em fa una especial estima comentar-la és la paraula de pint en ample, de pint en ample. De pint en ample en Benaguasil se gasta i no es gasta, que jo conega, en cap altre lloc de la comarca i significa obrir una porta en el que dirien en castellà de par en par, en valencià també poden dir de bat a bat, obrir les portes de pint en ample, obrir el pit, obrir-se una persona en la relació a una altra amb sinceritat, amb total confiança, de pint en ample. El poblament dels pobles va tindre diverses etapes i, per exemple, Llíria, la Pobla, des de ben prompte, des del moment de l'arribada de Jaume I, foren pobles que hi havia cristians. Hi ha pobles, fins i tot, que hi ha zones que quedaven despoblades. En el cas de Benaguasil és un poble que totalment musulmà fins a l'expulsió dels moriscos l'any 1609. Aleshores, el repoblament de Benaguasil és de gent que ve d'altres llocs, no és la gent que ja vivia en altres... I aleshores, aquesta arribada de nuclis de població diferents és la que arrossega algunes paraules que canvien de poble en poble.